Una vegada més i per quart any consecutiu ens trobem el 17 de juny, esta vegada a les Naves, al carrer Joan Verdaguer, número 16 a València, per a visitar l'exposició física del Museari Queer Art, que com cada any li dona forma i formato d'exposició al que cada mes, cada 17 de cada mes, podem visitar de forma virtual al Museari Queer Art. Em correspon començar per donar una introducció a aquesta exposició de caire col·lectiu que ha promogut les Naves, Centre d'Innovació de l'Ajuntament de València, la intenció de promoure projectes d'inclusió social i de defensa dels drets humans. En aquest cas, per a la visibilització de les persones LGTB a través de l'art, que és un dels mitjans més interessants per a la reivindicació d'aspectes importantíssims. Això ha estat possible gràcies a la confluència de diverses entitats. Les Naves, en la seva promoció, ha introduït i ha volgut la implicació d'altres entitats, tenint en compte que aquest no solament és un esdeveniment de la inauguració d'una exposició. En aquesta sala n'hi haurà més actes, més activitats artístiques i performàtiques, i aleshores inicia tot un calendari des d'avui, des del 17 de juny fins al 31 d'agost, que serà evidentment intens i del qual anirem informant a poc. Però aquest projecte, aquest conjunt d'activitats que presideix aquesta exposició compta especialment amb la projecció principal del que és Mostra la Ploma. Això és una activitat de Mostra la Ploma que permet, per tant, des del col·lectiu Lambda, contribuir des del món de l'art i des de l'activisme, que també és l'art, al desenvolupament d'aquestes reivindicacions d'aspectes d'inclusió social. El projecte Arteari, tal com tenim a la mateixa explicació d'aquests panels, és un projecte dut a terme pel grup CREARI d'investigació, de recerca, de pedagogies culturals, que compta amb una subvenció del Vicerrectorat d'Investigació de la Universitat de València. Tenim també el suport de l'Associació Valenciana d'Educadors de Museus, i, entre altres coses, participen i donen suport a aquesta iniciativa entitats com Espai d'Art Fotogràfic, que ha volgut fer l'edició del catàleg, que ja tenim en PDF, i que farem, dins d'uns dies, tindrem l'oportunitat de presentar en aquesta mateixa sala. Com a esforç col·lectiu, com a esforç d'equip, jo he de fer, en primer lloc, un agraïment a les persones, als artistes, a les artistes, que han participat i que des d'aquest punt, col·laborant en Museari, en el que ha estat la darrera temporada de Museari, han contribuït aquest paisatge de cultura visual de lo que pot fer per a la defensa dels drets humans també l'art contemporani. Per això n'hi ha un llistat ací d'artistes: Pepa Ronis, Graham Bell Tornado, Marina Coixet, Ricardo Cotanda, Cacho Falcón, Ricard Huerta, Del Grace Volcano, Eva Máñez, Sebas Martín, Natividad Navalón, Nazario Luque, Ángel Pantoja, Randomagus, Antonio Santos, Juan Sepúlveda, Ana María Estallano, Elia Torrecilla i Amadeo Valldepérez, que junta una activitat molt interessant com és la pròpia factoria, diguem així, de la herreria, que complís també el seu 10 aniversari d'existència, s'han unit i s'ha creat tota aquesta estructura d'imatges, d'elements, de composicions. Evidentment, estem al 50 aniversari d'una avinentesa molt important per a la gent que estem en l'activisme LGTB, que és concretament els 50 anys de Stonewall, dels fets de Stonewalling. D'aquesta manera, les 50 exposicions de Museari des de 2015 contribueixen a donar un reforçament, com si foren les llumenetes d'un cumpleaños, veritat, per a celebrar el que va significar aquell primer esdeveniment de revolta i de defensa dels drets de les persones LGTB davant de la repressió policial als Estats Units. Tot un símbol del que continuarem fent dia a dia, perquè, com sabeu, la qüestió dels drets humans és una qüestió de defensa quotidiana
perquè a la mínima venen les contrarreformes i venen els retrocessos i els que estem sempre en aquestes qüestions estarem tots els dies de la nostra vida contribuint cadascú des de la seva vessant. En aquest sentit, jo crec que estem fent una presentació d'un projecte d'inclusió social amb implicació de molts sectors, de moltes persones, i crec que és molt positiu que tinguem temps de visibilitzar l'exposició en activitats que desenvoluparem ací dins. En aquest sentit, jo crec que poden completar la meva explicació els dos acompanyants, però jo diré en primer lloc una cosa que em sembla interessant recordar, que per primera vegada, aquesta és la quarta edició de les exposicions antològiques de Museari, comptem amb part de la col·lecció Museari, és a dir, normalment sempre han estat sols els artistes o les artistes convidats al llarg de l'any, un cada mes, per a la seva exposició. Hem demanat una obra per a l'exposició, però ara tenim l'oportunitat de visibilitzar també Museari. I com Museari és un museu virtual, online, aquest espai és com si estigueren en aquest moment en un museu que s'ha materialitzat, que ha aparegut i que no sols mostra als artistes que col·laboren en ell, sinó que també es mostra com a espai de fer mitjançant l'educació artística i la història. Per tant, esteu en aquests moments, en certa mesura, en un museu que s'ha materialitzat, per això tal vegada l'amplitud, l'amplària que té aquest espai, que sembla que siga en certa mesura un museu, però que vol representar l'esforç d'una entitat com és Museari. D'això, en primer lloc, crec que té sentit que li doni la paraula ara al director de Mostra la Ploma, al Lluís Noguerol, per a que pugui introduir també tot allò que estime adient a les paraules que jo he parlat així, donant el meu agraïment a totes les persones així presents per donar suport a aquesta iniciativa. Gràcies. Agradecer a todos y a todas las artistas que han colaborado, que están participando en la exposición, por supuesto a Museari y a las naves. Yo creo que dentro de Mostra la Ploma, las artes visuales, las artes plásticas tienen una importancia fundamental, ¿no?, en nuestra programación. Este año, además, justamente toda esta parte está envolviendo lo que es la programación del Orgullo, y la parte cinematográfica se desarrollará en el mes de octubre, ¿no? Y desde el principio, la colaboración entre Mostra la Ploma y Museari yo creo que ha sido como muy fluida, y recuerdo la primera vez, en la primera edición, que lo que consideraba más importante, y creo que sigue siendo algo a destacar, es la capacidad de crear redes a partir del arte y la defensa de los derechos humanos, como bien ha dicho Germán, ¿no? Creo que es un objetivo que dentro del Orgullo, con todas las reivindicaciones, siempre se está poniendo en cuestión a veces, ¿no?, la propia celebración del Orgullo. Desde el ANDA siempre tenemos un empeño también muy importante en que nunca el aspecto reivindicativo, ¿no?, de todas las actividades del Orgullo. Y evidentemente el arte es una herramienta fabulosa para poner en cuestión muchísimas de las injusticias que todavía se producen en nuestra sociedad, y sobre todo también animar a que la sociedad se involucre, se creen esas redes y podamos colaborar para mantener y aumentar el nivel de derechos que hemos conseguido, y no olvidarnos tampoco de aquellos otros lugares del mundo, y ahí Museari también hace una labor, afortunadamente está online, ¿no?, pues favorece eso. No olvidarnos de esos lugares en el mundo en que no disfrutan del nivel de derechos que podemos disfrutar aquí en nuestro contexto, ¿no? Yo creo que eso es algo importante, reivindicar y luchar por nuestros derechos, pero también por todas aquellas personas que por unas u otras circunstancias no pueden hacerlo. Yo creo que este año, además, este museo efímero, como decía Germán, ¿no?, que podemos disfrutar de Museari normalmente en la web, pero solo una vez al año tenemos la oportunidad de disfrutarlo físicamente, esta parte como efímera del museo, pues es muy potente, primero por la calidad de la exposición, como también del Orgullo. Hay que defender los derechos desde muchos aspectos, y pues bueno, recordaros que el día 29 es la manifestación, que es manifestación, y es cabalgata ni es desfile, es una manifestación, y que si todas y todos estamos en las calles,
podemos hacer que se nos oiga y quienes tienen otro tipo de discursos en contra de los derechos humanos, pues que sepan que siempre nos van a encontrar en las calles también. Y nada más. Bueno, agrair-vos en primer lloc a tots i a totes que esteu així. Jo crec que és un moment de celebració. Museari és un museu online i nosaltres, jo soc major, vosaltres sou molt jovenetes, però jo soc major ja, i a mi tot este món d'internet suposa també com un constant reciclatge i enfrontar-se a les situacions noves que sempre són molt atractives. El catàleg d'esta exposició, des d'avui, està disponible en internet. Germán i jo sempre estem d'acord en tot. Ell diria, tenim que ficar baix, ahí està el catàleg. No, no fiques res. A la gent, quan apreta, a veure què passa, no? Per tant, si voleu accedir al catàleg, està disponible. El que passa és que, com ha dit Germán, el catàleg també, per primera volta, el tindrem en paper. I el presentarem en alguna de les activitats que s'han previst. La setmana que ve, els dies 27 i 28, hi ha un seminari arteari, art i disseny per a entorns educatius lliures d'homofòbia i transfòbia. Esteu totes i tots invitades i es farà així dins mateix, perquè volem totes les activitats que generem que es facin dins d'aquest museu, que una de les coses sempre motivadores d'esta retrospectiva anual de museari és que, com estem en un espai físic, podem parlar, podem olorar, podem tocar als artistes. Ho dic perquè així en directe teniu a Nati Navalón, que ha fet aquell magnífic tríptic que teniu ahí darrere, que són algunes de les peces que havien estat a l'exposició online, però que ara estan, es podem veure, les podem disfrutar en directe. Graham i Ana Maria Escayano han instal·lat una celebració del 10è aniversari de la Herreria, que és un espai que n'hi ha a Xàtiva, però que ha fet molta activitat aquests últims 10 anys. Llavors, d'alguna manera també celebrem això, commemorant els 50 anys de Stonewall. Hi haurà una acció també de molt que estiga també i que tindrà el seu espai en aquestes activitats que anem a programar. Teniu a Pepa Arroniz també, per si voleu conèixer-la personalment, que les seues peces també estan exposades. Ricardo Cotanda, que està per ell també i que té uns magnífics, una peça estupenda, precisament Elia Torrecilla. I que aquesta peça se veu sobretot perquè hi ha un reflex de les llunes en terra. El que passa és que és tan sutil que hi ha que veure-la quan no n'hi ha gent. Avui no es podrà veure, tindreu que vindre un altre dia per a veure l'efecte de la peça. Crec que més Elia Torrecilla també, que farà accions performàtiques, farem un passeig urbà, una deriva, i tingueu una xicoteta mostra, però també l'exposició online. I clar, la gran avantatge és que una volta a l'any ens trobem així, en aquest espai, i podem veure algunes persones que no coneixem, que han sigut en contactes online, però que venen. El que no ha pogut estar i s'ha disculpat és Vela Greix Volcano, que és un dels artistes que hem tingut enguany, que està fent un gran treball a nivell d'intersex, de persones intersex, i és un treball que fa al llarg del món, i així tinguem una mostra. I en un mes, el dia 16 de juliol, tindrem a Nazario. Nazario és un exponent del còmic, underground, però jo crec que a nivell del segle XX i part del XXI, una referència ineludible. Una cosa que encara no s'ha dit, però la majoria potser ja coneixeu, és que cada any donem uns premis museari a una sèrie de personatges o associacions que s'han destacat, i entre ells premiarem a Nazario en l'entrega dels premis, que serà el dia 17 de juliol així, en les Naves. No vull allargar-me molt, sí que voldria donar moltíssimes gràcies a la gent de les Naves, a l'equip de les Naves. S'han portat estupendament, ens han atès de meravella, estem encantats. L'espai, com dia Germán, vol convertir-se en un museu. Pressuposta Mostra la Ploma, a l'AMDA i a tota la gent que està fent possible aquest somni que fa 50 anys les trams del Pub Stonewall en Nova York van començar a reivindicar, i jo crec que d'alguna manera li van donar un nou sentit
a la paraula resistència, que jo crec que tots estem en aquesta lluita d'aconseguir el màxim de drets per als col·lectius. Per tant, moltíssimes gràcies, que disfruteu de l'exposició i estarem tot l'estiu així. Podeu vindre a prendre horchata com vulgueu. Moltes gràcies. En aquest cas, crec que és interessant plantejar que el Centre d'Innovació de l'Ajuntament de València, Les Naves, ha volgut que durant aquests mesos d'estiu estem així en la seva sala d'exposicions perquè estem donant abast a un projecte d'inclusió social i de defensa dels drets humans. No és simplement una exposició, no és simplement un seminari el que celebrarem o un munt important d'altres events, de presentacions de llibres, conferències, performance. No és sols això, és tota una estratègia que representa també la línia de treball, les línies de treball que ha estat desenvolupant Les Naves durant molt de temps i perquè utilitzem l'art com a mitjà d'expressió de les reivindicacions dels col·lectius LGTB, la qual cosa mostra que el món de l'expressió plàstica té una potencialitat didàctica molt gran i que també pot ser una eina d'acció política reivindicativa molt interessant. En primer lugar, me gustaría dar las gracias a Museari, porque si alguna palabra puede definir el momento que nos ha tocado vivir, esa palabra es un poco la era de la posverdad y sobre todo la indigencia. La indigencia, ¿por qué? Porque es un momento donde se nos derrumban códigos, se nos derrumban esos sustentos, esa necesidad que tenemos por agarrarnos, pero ese miedo que causa ese derrumbamiento de la base es lo que nos hace desconfiar del de al lado y nos hace incluso la dificultad de proyectar esos proyectos colectivos. Y en ese sentido, Museari ha tenido la valentía de proyectar, la valentía de ser como un puente entre los antiguos códigos y códigos que están por hacer. En ese proyecto me han incluido con estas obras. En este proyecto se incluye la serie, no lo llamaba Hogar, pero era todo lo que ella tenía, que nos habla precisamente de la casa de la mujer destruida, de cómo el patriarcado ha clavado en la piel de la mujer con finas agujas del debería ser. Es el momento en el que la vida de la mujer se convierte en una serie de pequeñas conquistas diarias y es ese cuerpo, esa piel de mujer herida, cicatrizada, que cada día sale a la calle para, como funambulista del vacío, buscar una isla. Violeta es la novela gráfica que cuenta la persecución que sufrieron los homosexuales durante el franquismo y narra la historia de Bruno, que es un joven de 18 años, algo tímido y retraído, que es homosexual y le confiesa a su madre su homosexualidad. La madre le traslada esta información a una monja de su confianza y la monja le denuncia. Y a partir de ahí Bruno será perseguido por la policía, será encarcelado, acabará en los calabozos y a partir de ahí la novela cuenta la suerte que corre tanto Bruno como su novio, que también es detenido con él, y a lo largo de una década vemos cómo los homosexuales serán llevados a distintas cárceles del panorama español e incluso saca a la luz algunos campos de concentración que había en la isla de Fuerteventura, en concreto en Tefía. Y esta novela
contar la historia de los hombres que se casaron con mujeres ocultando su homosexualidad, también la historia de los homosexuales que trataron de luchar contra el régimen, los homosexuales que trataron de esquivarlo y vivir su historia en la homosexualidad, y todo esto está plasmado en una historia que dibuja Marina Cosset, que es una dibujante madrileña de origen francés, y toda la historia empieza en el barrio del Carmen de Valencia en los años 50, en esta atmósfera oscura en la que los jóvenes homosexuales sufrían redadas de la policía y tenían que vivir muchas veces una doble vida y vivir sobre todo con miedo. Entonces, bueno, os invito a que paséis a ver esta exposición. El viernes 21 estaré aquí firmando la novela gráfica para todos los que queráis traer vuestra copia y que os las firme. Y animaros a que vayáis a alguna tienda de cómics, busquéis el Violeta y sobre todo vengáis a la exposición de Museari y veáis no solo el Violeta, sino todas las obras de los artistas estupendos que están aquí exponiendo. La obra en general, tanto teórico como práctica, fluctúa y gira alrededor de la figura del flaneur, ¿no?, que yo recupero, es una figura literaria que surge en París del siglo XIX, y la importancia de esta figura que yo rescato y la intento adaptar a los nuevos espacios generados por las nuevas tecnologías es la importancia de la presencia en las calles. La presencia en la calle y el recorrido, el paseo como experiencia estética, para mí es una práctica de libertad, que para mí es lo que también permite el arte, ¿no? En este caso, esta pieza es Soy aquí, en la que yo de una manera casual le compro a una persona que iba con un carro por la calle recogiendo basura, le compro 3 letras, que casualmente era una S, una O y una I, y entonces de manera virtual yo planifico un recorrido en la que, intentando continuar con la idea del recorrido como forma de escritura, el paseo por la ciudad como forma de escritura y de lectura, voy caminando por la calle, previamente habiendo trazado un recorrido desde Google Maps, es decir, es una visión vertical, y yo voy levantando las letras luego en el espacio físico, caminando con esas formas, la S, la O y la I. Por eso aparece una foto por cada recorrido, por cada letra. Entonces, si caminar es una forma de ser, es también una forma de estar, ¿no? De una forma de estar, de habitar las calles y de ser uno mismo y ser libre, sobre todo. Soc Graham Bell Tornado, esta es mi obra, Pink Park, Remains of Geezer Bird, extra, extra, extra arte que expande más allá de los límites de la galería y del museo, arte que habita el espacio de la vida, la política y la sexualidad. Som la Herreria House of Paint. A questa nostra esposizione, la Herrería X, habla sobre la sexualidad, la ecología y el género, y nuestro trabajo que reúne 3 formas de activismo, estos 3 ejes que son importantes y han sido importantes desde el principio, hace 10 años, cuando mi pareja, Ana María Staiano, y yo empezamos este proyecto con una exposición, la primera exposición de toda la obra del artista valenciano Rampova Cabaret, y hemos seguido desde entonces haciendo exposiciones, eventos, Shativa, donde se basa la galería, aquí en Valencia y en el mundo entero. Estamos muy contentos de tener esta instalación en Museari Queer Art, porque desde un principio nos hemos dedicado al arte queer, al arte outsider que no cabe dentro de las instituciones y al arte que resiste las limitaciones tanto de género, idioma, tanto de
heterosexuales como medios. Aquí tenéis video, un poco de música, texto, política, etc. La herrería, House of Bet. Aquesta peça forma part d'una instal·lació que vaig fer fa un any i és una part molt xocoteta d'una instal·lació que constava de 38 espills, que hi havia una referència a dos artistes fonamentals que m'interessen des de pràcticament tota la meva carrera, que són Federico García Lorca i Félix González Torres. Entonces jo plantejava una espècie d'encontre entre ells en una pista de ball en Nova York en 1969, quan es van produir els fets que donarien pas a les revoltes de Stonewall. Entonces simplement aquella instal·lació era una espècie de pista de ball buida en la que se qüestionava d'una part si la festa havia acabat o realment es començava. I seria un resumen d'aquesta instal·lació. Anava acompanyat d'un text, que puc llegir-lo ràpidament, que dona un poc pistes poètiques, pistes polítiques, pistes biogràfiques, meues, de Félix González Torres, de Federico García Lorca i molta més gent que m'interessa. Entonces el llegis ràpidament. Són uns jocs, uns moments, uns conceptes que van intercalats entre dates senyalades, tant per al públic en general, històricament, com per a mi. Entonces l'ordre de les dates no correspon a les paraules que van darrere, però és un intercanvi d'una manera poètica. I el llisc. 1969, l'absència, el dol, la memòria. 1991, la pista, la música, el ball. 1963, les nits, el desig, la lluna. 1987, les mirades, la soledat, els silencis. 1936, Félix, Nova York, Federico. 1996, l'agressió, la violència, la por. 2005, la revolta, la lluita, els carrers. 1971, la trobada, la llum, els colors. 1993, la presència, la festa, el record. 2018, i Judy. Judy fa referència a Judy Garland, que era d'alguna manera l'excusa que les nits de la revolta de Stonewall se suposa, se parlen, que s'estava celebrant el funeral de Judy Garland com un icono d'estos moviments. I res més? Sí, et volia preguntar-te, Ricardo, el fet que siguin els fills, la teua intenció, o si no és així, per a que l'espectador es vegi enmig de l'obra i es vegin sí, exacte. Vull dir, la instal·lació aquella consta, la instal·lació general, la instal·lació completa, realment és un poc el que tu dius, no? És una sala buida de ball, on els espills tenen metàfores com la mirada, com l'encontre, com el buscar a través de qui no hi és allí, no? Els espills tenen la metàfora dels ulls, de la mirada, òbviament, de la lluna, a propòsit de Federico García Lorca. La primera referència automàtica és que hi ha una peça de Félix González Torres, que és l'altre autor, que té una peça molt coneguda, que són dos espills, no com estos, sinó com este de l'esquerra, iguals junts, que parlen d'un retrato doble, d'una parella, de mirar-se, de trobar-se, d'assomar-se a l'abisme i aquest tipus de situacions. I, evidentment, una sala buida, sense escultures, tot està a la paret i els espills són finestres. La sala estava il·luminada, les parets estaven apagades, no il·luminades, i la il·luminació anava a terra, perquè l'espectador, com tu dius, es veia reflexat i completara d'alguna manera la peça. Hi ha una cosa que no apareix en aquesta versió, perquè això és una petita peça, perquè són dos i allò eren 38. El 38 feia referència a l'edat que tenien tant García Lorca com Félix González Torres quan van morir, no? Entonces em venia bé aquesta referència. Però la sala estava plena de confeti com d'una festa que havia acabat, o com he dit antes, que realment estava per començar. Es un proyecto multidisciplinar en el cual empleo diferentes materiales y diferentes
técnicas. Dependiendo de la obra, pues requiere unos materiales u otros. Y digamos en la imagen se forma empleando una instalación, la fotografía, una escultura, o, por ejemplo, porcelana, objetos cotidianos. Y digamos que la obra que presento a Museari, a esta muestra, forma parte del proyecto Ister, que se inspira en el útero. Ister es un vocablo griego que significa útero. Se inicia a partir de muy íntimo y poco a poco va evolucionando a lo colectivo. Digamos que por lo que yo recibo del público, de los espectadores, eso me va indicando que lo personal es colectivo también. Entonces eso me da pie a que desde el inicio, que parte de la maternidad, evoluciona a la identificación de un carácter feminista, como la conciencia feminista que yo ignoraba en mí. En ese sentido ha tenido una parte curativa y una parte de concienciación y educación. Aquí tenemos 3 obras. Esta se llama Venus, de la serie Venus, en la cual está de porcelana sobre pan de oro. Y bueno, digamos que sería propiamente la representación de género femenino, ¿no? Una vulva es la importancia de la sexualidad y del empoderamiento de la mujer. Luego va evolucionando y aquí reviso costumbres, usos de la sociedad que ha pasado, en la cual había el precepto religioso, pero también el precepto social, que había que ir a misa, se llama domingos y fiestas de guardar. Y ya la última obra del proyecto Ister sería esta, en la cual utilizo objetos cotidianos y bueno, con todo lo que está pasando, lo que oyes en las noticias, lo que oyes en la calle, se llama Muy quemadas esta obra. Entonces he querido representar, el proceso creativo ha sido quemar comida, quemar utensilios de cocina. Que tiene una gran carga simbólica y es una instalación que aquí está representada en una fotografía, y adopta también la forma de pubis, siempre haciendo referencia a Ister, que es el punto de partida del trabajo, y con el cual he participado en la muestra online y ahora pues estoy aquí y recomiendo a la gente que venga a visitarlo porque es una muestra magnífica. Soy fotoperiodista. En estos momentos estoy preparando un proyecto para viajar en agosto a Sarajevo. Un proyecto que se llama Arte, Feminismo y Espacio Público. Un poco para hacer una memoria de las mujeres tras pues eso, a 25 años de la guerra de Bosnia, ¿no? Lo que he traído aquí es el trabajo que hice el pasado verano en Cusco, en Perú, y es parte de un trabajo más amplio sobre un colectivo trans que realiza una procesión, un peregrinaje con la Virgen de Copacabana, ¿no? Y bueno, me llama mucho la atención, creo que sería bastante improbable que en España hubieran este tipo de procesiones con vírgenes y devociones. Y hay una historia muy bonita que gracias a haber mostrado este trabajo en el Museari, yo me puse en contacto con ellas, les mandé unos mensajes por Messenger y consensuamos las fotos que iban a aparecer, el texto que iba a aparecer, luego apareció en otra revista también, y esto les ha dado fuerza para organizarse ya como un colectivo y así reivindicar sus derechos en la sociedad, ¿no? Entonces está muy bien eso. Ana María Staiano, la otra mitad de la herrería House of Ben. Estamos basados en Xàtiva y tenemos un espacio queer, de arte queer, para promover el live art, la performance y el arte que no cabe en los museos tradicionales. Aparte de nuestras instalaciones, que ya habéis visto con Gran Bel Tornado, tengo también mi obra artística personal, que tiene más que ver con el cuerpo,
con el activismo sexual, la reivindicación del cuerpo y también de cambiar el cuerpo, de transformarlo. Aquí tengo dos de mis obras que hablan de eso, que están incluidas en mi libro Impure. Las fotos son del fotógrafo Tony Cordero. Y aquí lo que yo quiero decir con mi obra es más que podemos cambiar, podemos alterar nuestro cuerpo simplemente también a través de extensiones corporales para proyectar otra parte de cómo nos sentimos, de cómo deseamos ser. Y también para demostrar que el género es fluido, que es un poquito lo que va también la pieza que tenemos allí de la herrería, donde digo el amor no reconoce género. Aparte de ser artistas, somos también activistas para la libertad sexual. Soy el coordinador de proyectos culturales de Landa y una de nuestras actividades principales es el festival Mostra la Ploma. Esta exposición es una colaboración de Museari con el festival, con Mostra la Ploma, y que ya llevamos bastante tiempo haciendo esta colaboración dentro de la programación del festival, que está principalmente constituida por cine. Hay una parte siempre también dedicada a las artes plásticas, y este año dentro de esa parte de artes plásticas se integra el Museari Queer Art, que pues la verdad es que es una oportunidad importante de acercarse a la obra de diferentes artistas que abordan la diversidad sexual, de género y familiar. Y también esta colaboración este año sigue también con otra tradición, que es la colaboración con las naves, ¿no? Dentro de la programación de Museari es algo novedoso, pero también en el festival Las Naves siempre ha colaborado desde este aspecto de cultura inclusiva, innovación cultural. Pensamos que es un espacio muy apropiado para que diferentes públicos y nuevos públicos se acerquen a estas cuestiones desde la perspectiva del arte, ¿no? Que nos puede abrir ventanas y significados nuevos a lo que normalmente se nos acostumbra cuando hablamos sobre estos temas, ¿no? Siempre es una manera de romper estereotipos, romper barreras y acercar esta perspectiva, ¿no?, de respeto a la diversidad de una manera como mucho más impactante y emotiva, esas características que las artes, ¿no?, nos pueden hacer reflexionar también desde la parte más emotiva, ¿no?, que pueden producir. Y nada, esperamos que pase mucho público, que se puedan acercar, que sigan también el resto de la programación del festival, que sí que este año como novedad tiene que la parte de cine, digamos que la hemos desgajado de la programación de verano y será en el mes de octubre. Y que también sea animar para participar en todos los actos reivindicativos que se organizan en el Orgullo, porque no hay que olvidar que este festival y esta exposición tienen como punto fundamental la defensa de los derechos de las personas LGTBI, y pensamos que desde luego con las y los artistas que se ha seleccionado, desde luego se cumple plenamente este propósito. Soc Ricard Huerta, director de Museari, Museu de l'Imaginari. Museari és una iniciativa que va néixer fa 4 anys. En realitat és un museu online i cada mes presentem, el dia 17 de cada mes se presenta una exposició nova, i al llarg de l'any les 12 exposicions que podem veure i recuperar, perquè el museu online no desapareixen sinó que estan en el repositori, les exposicions que es presenten cada mes, cada any les juntem en una exposició recopilatòria dels últims 12 mesos. Este any la gran novetat és que l'Ajuntament de València, en el seu centre d'innovació Les Naves, ens ha ficat l'espai per tal que estiguen representats els 12 artistes dels últims 12 mesos de Museari, que són Ángel Pantoja, Nazario, Della Grace Volcano, Natividad Navalón, Randomagus, Eva Máñez, el còmic El Violeta, artistes també a nivell internacional com Cacho Falcón, de l'Equador, Pepa Roniz, Elia Torrecilla i el col·lectiu La Herreria, que també estan representats com a artistes, els seus membres,
Graham Bell i Ana Maria Staiano. Per primera vegada també el que fem és mostrar en públic la col·lecció del museu. El museu online també disposa d'una col·lecció que són peces entre les quals podríem destacar la peça Matrimoni d'Amadeu Valldepérez, que és retratista i que va fer aquesta peça a partir d'un quadre, d'unes fotos de fa 100 anys, perquè el quadre és un oli, però les fotografies de fa 100 anys del matrimoni dels avis de Germán Navarro, que és un dels que apareixen en la foto. I la resta de les peces que s'han tret de la col·lecció són obres de Ricard Huerta de diferents etapes. Amb tot aquest conjunt pensem que l'espai expositiu de les naves funciona a la perfecció perquè a més anem a potenciar molt les activitats al llarg dels 2 mesos que durarà l'exposició. Per tant, aquest estiu commemorem 50 anys de Stonewall amb l'exposició Museari Queer Art.